Els minivans és... Des de la regidoria de serveis socials i gent gran de l'Ajuntament de Cardedeu es va organitzar una xerrada sota el títol Mirada de dones, Índia i Guinea Bissau, amb la idea d'explicar-nos la discriminació que pateixen les dones en aquests països. A la xerrada hi van participar la Ruth Mañero, presidenta de l'AMIC, Associació Mèdica per la Infància de Catalunya, i la Núria Tatger, de la Fundació Vicente Ferrer, i experta en el tema de la dona a l'Índia. Treballem amb el tema amb el sector d'educació, que és la clau, és el flanc d'entrada sempre amb totes les comunitats amb les que es treballa. És a dir, la dona sempre està en relació a l'home. Clar, això significa una discriminació en molts aspectes. Es va abordar la situació de desavantatge social i que en alguns casos pot arribar a la marginació de les dones, tant a l'Índia com a Guinea Bissau, les pràctiques discriminatòries que encara hi ha i els projectes que s'estan duent a terme per tal d'evitar-ho. La Núria Tatger, de la Fundació Vicente Ferrer, va fer de ponent en l'exposició d'una situació complicada per a les persones de gènere femení, que segueixen patint una doble discriminació, tant per part del seu gènere com pel sistema de castes. Ens van explicar que volen fomentar la igualtat d'oportunitats. Així doncs, s'ha triat l'acció directa al costat de les comunitats desafavorides. Han creat els Sangams, que no són altra cosa que associacions de dones que promouen la participació activa i que gestionen la concessió de microcrèdits. L'escolarització, o sigui, hi ha el 60% de nenes, el 60% dels nens i nenes que no van a l'escola són dones. Per altra banda, des de l'AMIC, la Ruth Mañero ens va explicar que el seu principal objectiu són els nens i les dones, treballar per millorar les seves condicions de vida, educatives i sanitàries, i alhora lluitar per als seus drets, per finalment crear les condicions per un món millor i més digne per a tots ells. I es calculava que el 40% de les dones que morien durant el part, la mort s'hagués pogut evitar si la persona que va atendre el part s'hagués rentat les mans. Perquè us feu una idea, són elles les que fan l'àpat, l'àpat se serveix en un bol molt gros, i primer menja el marit. Quan el marit s'ha fartat, ve el fill gran. Quan aquest ha menjat, venen els fills mascles. Després ve la dona amb les nenes. Les dones viudes no tenen dret a res. De fet, no tenen dret ni a la propietat de la casa on vivien amb el seu marit, ni tan sols, i això és una mica fort, ni tan sols els seus fills. També ens van explicar coses com els dèficits en sanitat que hi ha al país, la manca d'escolarització, sobretot per a les nenes, o l'accés a l'aigua potable en general difícil per a tota la població, els alts índexs de mortalitat materno-infantil, la desnutrició o l'ablació.